Hola, com esteu? Avui vaig explicar-vos algunes coses sobre el romanticisme musical. El romanticisme musical va ser un període de la història de la música que va vindre després del classicisme, que ja vam veure, i que té moltes coses noves que ara explicarem. Una de les principals novetats és que els compositors utilitzen la seva música per a expressar amb ella tots els seus sentiments. Però entre el classicisme i el romanticisme no va haver una parada seca en la que un dia la música era clàssica i al endemà la música era romàntica. Tot va portar el seu procés. N'hi ha compositors que en la primera part de la seva vida van composar en l'estil del classicisme, però que, segons anaven passant els anys, van evolucionar a l'estil romàntic, com és el cas, per exemple, de Beethoven i de Mendelssohn. Beethoven, per exemple, les primeres obres que té estan molt d'acord amb l'estil clàssic, però segons van passant els anys, la seva obra comença a ser una mica més expressiva en quant a sentiments i comença a semblar-se un poquet més a l'estil romàntic. Mendelssohn és un altre exemple de l'evolució del classicisme al romanticisme. I per què este període és tan especial? Perquè en este període musical van sorgir una barbaritat de coses noves que van canviar la música des d'aquest moment fins a l'actualitat. El poema simfònic és una obra que toca una orquestra i té només un moviment. Això significa que té només una part. I la història que conta a nivell musical està treta d'un conte o d'un poema que té una història darrere. Per això, quan tu escoltes un poema simfònic i tanques els ulls, pots imaginar-te una barbaritat de coses, de situacions i de personatges. Un exemple és el que està en el vídeo, que és El aprendiz de brujo de Paul Dukas. El bel canto és una manera de cantar, sobretot en l'òpera italiana, en la que els cantants, sobretot els tenors i els sopranos, canten d'una manera molt dolça i aconsegueixen arribar al públic fins a tal punt que es converteixen en ídols del públic. Esta manera de cantar, per exemple, en altres òperes alemanes d'altres compositors, no és tan característica. Podeu veure el vídeo a continuació que vos explica un poquet més què és el bel canto. Lied significa cançó i en plural es diu Lieder. És una cançó que està escrita per a una persona que canta i per a un piano que acompanya, però tant la persona que canta com el piano són igual d'importants, tenen el mateix protagonisme. La lletra del Lied normalment està basada en un poema. Les característiques principals del Lied són que és una cançó curta, que no busca l'estil del bel canto de l'òpera italiana i té una estructura de cançó. La música per a ballar és molt important perquè en aquest moment comencen a separar-se, diguem, entre cometes, la música culta per a escoltar-se a modo concert, sentat, i la música, diguem, de diversió, d'entreteniment. Comencen a escriure's moltes polques, poloneses, valses, etc., que són danses, per a que la gent burguesa en els salons del segle XIX es relacionen socialment, ballen i gaudisquen. Johann Strauss és un compositor molt destacat d'aquest tipus de música. El leitmotiv és algo meravellós.
És un trosset de música que pot ser, per exemple, una melodia curteta o un tema un poquet més llarg, que sempre està relacionat o amb un personatge, o amb una idea, o amb un objecte, o un sentiment, o una situació dins d'una obra musical. Per exemple, quan tot el món escolta la marxa imperial, tot el món ho té relacionat amb Darth Vader. Això seria un leitmotiv. Sempre que sona la marxa imperial és perquè algo està passant amb Darth Vader. N'hi ha mogolló d'exemples en òperes, etc., de leitmotivs, però actualment en pel·lícules, en anuncis, en sèries, etc., és un recurs que encara s'utilitza molt, molt sovint. En els 3 vídeos que vos he posat n'hi ha diversos exemples. El primer és el que vos comentava de Darth Vader amb la marxa imperial. El segon és un vídeo un poquet més llarg que analitza cada tema musical que està associat en El Senyor de los Anillos a un personatge o a una edat o a una raça concreta. I l'últim és una obra pròpia del romanticisme que es diu Pedro y el Lobo, de Sergei Prokofiev, que associa dins d'un conte un instrument amb una melodia concreta a cada personatge del conte. Com veieu, és un recurs superinteressant que si presteu atenció i obriu bé l'orella, sereu capaços d'identificar molts leitmotivs en moltes de les pel·lícules que vegeu. L'última característica del romanticisme és el nacionalisme musical. Clar, si tenim en compte que en el romanticisme tots els compositors utilitzen la música i les seues composicions per a expressar els seus sentiments i els seus pensaments, és lògic que també vulguin expressar les característiques musicals típiques de cada país. Què és el que fan? Utilitzen motius musicals o cançons populars i les adapten a les obres cultes que fan, com per exemple simfonies o concerts, etc. Us he posat un parell d'exemples de nacionalisme musical espanyol.